Els estanys d'alta muntanya són ecosistemes molt fràgils, per tant, el fet que nosaltres o inclús els gossos hi entrem i ens hi banyem està produint una afectació en tot l'ecosistema. D'una banda, el fet de portar cremes solars, repel·lents antimosquits o inclús els nostres propis fongs de la pell està contaminant aquesta aigua. Però també el fet de remoure els sediments, canviar la transparència i els nutrients presents en aquesta aigua i inclús podem estar aixafant els ous o les larves d'alguns animals. Els més afectats són els amfibis, com la granota roja, gripau comú o inclús el tritó pirinenc, però de retruc també altres animals com els ocells insectívors, els macroinvertebrats, alguns mamífers com l'almasquera, ratpenats o altres animals que viuen en aquest entorn. Per tant, està a les nostres mans que puguem conservar tot aquest ecosistema.